Somos BCS y entonces, bueno, venimos de situaciones que hemos pasado físicas, pues que nos han dejado a veces con mucha merma y nunca nos podíamos imaginar que de repente nos convertimos en deportistas. Y es que te montas ahí y eres una deportista. Ens va semblar una cosa meravellosa i estar en contacte amb altres dones que havien passat pel càncer de mama, la mateixa situació que nosaltres, ens va semblar algo espectacular. Es una oportunidad también para reunirnos, para conocernos y para darle más difusión y disfrutar de este deporte que nos gusta a todos, que es el Barco Dragón. Estem creant equips de dones supervivents de càncer de mama, molt de la mà de l'Institut de l'ICO, d'associacions com PICAM. Estan interessats també diferents hospitals del territori per anar creant aquests equips d'aquestes dones que els beneficis tant físics com psicològics donen per realment fer aquest esforç i aconseguir que vagin creixent aquests equips arreu de Catalunya. It's almost impossible to describe the feeling that you have when you're on the water, when you're paddling. The freedom, the energy, the power. És que els beneficis del Dragon Boats per a pacients són incalculables. Un subidón de energía tremendo. Nos da la oportunidad de compartir. No es diuen paraules.